Ara pugem a traçar la part baixa del descens. Ahir vam provar un traçat, un tipus de traçat per les finals de la Copa Europa. I ara pugem a provar un altre tipus de traçat, a veure quin passa millor amb els corredors que correran les finals de la Copa Europa. Amb els corredors andorrans hi ha també unes 3-4 corredores franceses que també venen a provar el traçat.